Bé, anem a crear diferents categories dins del nostre curs Moodle que contindran més endavant totes les preguntes que anirem fent durant el curs. Anem al panel lateral d'administració i aquí dintre trobarem una opció que és banc de preguntes. Dins del banc de preguntes triem l'opció categories. Per defecte, totes les categories que nosaltres creem, que poden ser per temes, per avaluacions, aniran dintre del nom del curs. Anem a crear per temes. Tema 1, per exemple, i afegim. Ja tenim una categoria creada amb 0 preguntes. Anem a crear una categoria 2, que seria, per exemple, tema 2. Afegim. Anem a provar ara. Ara tenim dues categories, però imaginem que volem fer una segona, una categoria nova dins del tema 2. Llavors aquí, la categoria padre, el que faríem seria desplegar, triar tema 2 i, per exemple, aquí dintre podríem fer un altre calaix de preguntes que podria ser recuperació tema 2 i així podríem crear tantes categories com volguéssim. Bé, ja tenim el primer pas fet.